Quan li trenquen el cor a un del grup i hem de reconnectar amb la naturalesa. Bona TV 2051. Hola. Hola. Urbanitas fent coses que no són per ells, volum 3. La chica se suelta así berrao con el yankee. Llueve los brasieles y los panty. ¿Qué, qué, qué? Tú dime, te busques la Bucati pa' que te pongas perri como Katy. Urbaniacs, long time no see. Com esteu? Bueno, jo acabo d'arribar de dinar a Coreano amb els meus amics de Global i ara vaig a fer-me la motxilla perquè el plan... Avui és dijous de Setmana Santa, dijous sant. El plan de lo que queda de Setmana Santa és anar al Vinyana amb el Xavi. Tenim coses a fer més en plan de housekeeping. Hem de, per exemple, passar el motxo, fer una rentadora, canviar la roba de llit, mirar que tot estigui bé, hem de trucar al wifi també. I després el plan també és a veure si ens manté el sol, fer alguna excursió pel Montmell i tal, and hopefully take you guys along with us. So yeah, ara vaig a fer-me la motxilla i en res vindrà el Xavi a buscar-me. Si la operació sortida no és molt heavy, si no anirem tren. I ja està. A few minutes later. Estem anant ja cap al Vinyana, hem passat per l'Aldi, hem fet la compra de tots els dies i anem a veure en quin estat ens trobem la casa. Com a Niax, ja som a la casa. Hi ha llum, primer i principal. Sí, un dia ens vam quedar sense llum. Un dia ens vam quedar sense llum. Us ficaré l'enllaç al vídeo de la pitjor nit de les nostres vides, perquè vam passar fred, vam passar por, vam passar gana. Vam passar gana. I a sobre vam passar una borratxera. I vam passar una borratxera. Tenim llum, tenim aigua, però no tenim aigua a la cadena del vàter. Llavors ara baixarem al pis de baix a veure si la cadena del vàter de baix funciona. No tenim wifi, però sí que tenim calefacció. I per ende tenim aigua calenta. I tenim alcohol. Així, tenim un licor molt estrany que hem comprat, que ens pensàvem que era el tequila de fresa, però no. Llavors, bueno, ja us direm que segur que té el mateix sabor. Però bueno, això, ja està. Doncs pues anem a veure si funciona la cadena del pis de baix o què. És que fa una bona... The next day. Bueno, bricomaníacs, pues hem posat una rentadora que funcionava i l'hem estès. Pop. Tranqui, que porta amortiguador inclòs. I què més hem fet? Hem escombrat una mica, jo he escombrat, el Xavi ha passat la trapa a polvo i no per tota la casa, per una part de la casa, encara queda. I... Una versa rara, és un papa noi. I ara estem anant, hem fet uns bocates i estem anant a fer un hike per la muntanya, que està una mica ennuvolat, en veritat, però confiem. Jo he mirat l'app del temps i diu que no ha de ploure. Mireu per on hem de pujar. Hemos estado en peores. La verdad es que hemos estado en peores. Ai, ai, que em punxo. Acabem d'entrar a l'església romànica de Sant Miquel. Ara us posarem per aquí footage de l'església per fora, però és que m'he cagat a sobre. Hi ha una Nancy aquí, asseguda, tio. Joder, com es fa zoom? Ara, mira, quina por, tia. Per què fas això? Hola. Shit got real. Pues estem aquí, ens hem creuat amb un grup d'excursionistes que anaven en plan amb cordes, cascos, no sé què, i li he dit al Xavi, tu no et sents de certa manera
quan veus aquesta gent tan equipada i tu i jo, en plan, les Pampas New Balance. Hem vist uns xavals que un anava amb botes, en plan botes de carrer, i un altre amb Air Force. I amb texans. I amb texans. That's being dumb to nature, actually. Crec que ho deia al punt més alt, que anirem ara. Primer anirem a la creu i després anirem al punt més alt. Atrapa. Ai. Com? Mireu, allà baix està l'ermita romànica i allà dalt està el castell. I aquí està la creu i cap allà, aquí està el monument i allà està el turmell. Hem coronat la talaia del Montmell. 861 metres i 2 hores, o sigui, 861 metres d'alçada i 2 hores i mitja més tard i hem arribat. Ara ens queden 8 quilòmetres. Einstein, bebès. Vale, xavals, doncs ja hem acabat de dinar i ara ens queden 8 quilòmetres més, però teoritzem que només són de baixada i hem d'acabar pues, com per allà. I això. I donar la volta a la muntanya. S'ha aixecat una mica d'aire i llavors doncs, ens hem ficat la jaqueta. Doncs hem decidit que no farem tota la ruta perquè tampoc hi ha molt a veure i són com gairebé les 4, llavors doncs, ens fa cosa que es pongui el sol, però estem continuant recte i llavors pensem que... ui, espera, que no es veu. Però allà davant, com hago zoom? Com per allà davant, bueno, és que jo no ho veig en la... Allà? No. Allà? Allà. Allà, aquí, sí. Aquí, que és, és una església que volem anar a veure. Llavors, doncs, anirem fins allà i després girarem cua i tornarem al cotxe. Quanta estona és això de caminata? Posem dues horetes. Dues horetes. Tio, per on es va? Mira, veig la carretera. Però com arribem? Muntanya avall. Com arribem? Bueno, doncs ens haurem de fotre per aquí. Tu veus una altra... Ah, aquí. Ah! Ah! És millor. És millor? Sí. Què és millor, diu? Estàvem fent aquesta ruta, però sembla que... Hòstia, que mala foto. Que no continuarem per aquí, per raons òbvies. Bueno, pues no sé. Anem a donar la volta i a veure com sortim a la carretera. Pues ja estem aquí i, xavals, venim d'allà dalt, nosaltres. Molt heavy, hem baixat i hem tornat a pujar cap aquí. I estem aquí a l'església de Sant Marc. Per fi! Ja estem! Yeah, está buscándome y sabe que me encuentras cerca del amanecer. Yo quería amarla pero no lo supo ver. Caigo en tus mentiras pero por última vez. Entonces voy, me bajo del avión, me voy para otro show. Fumo hasta que sale el sol. Si ya saben quién soy, me gritan CRO. Siempre estoy por el barrio, barrio. Nens, hem pujat allà dalt. Allà dalt hem pujat, allà. The next day. Què fas? Neteja el terra. M'adobre esclava és el que fas. That's nasty as fuck. Sembla petroli. No. Xapapot. Comença l'Indiana Jones. Aquell moment del hike en el que estem discutint en quines ordres religioses entrarien els nostres amics. Tu, al final, què vols ser?
És que abans m'he dit cartuixar, però ara vol ser cistercenc. Per què no puc ser d'estos? No, només un. Joder. Jo sempre ho he dit, que jo dominica. Llavors, estàvem discutint, el Víctor seria jo he dit que seria carmelita. Sí? Can we agree on that? We can. I després l'Aleix, jo crec que té una mica vibes benedictines. Podria ser. Sento que sí. Sento que sí. Algun jesuïta, però... Uf, és que els jesuïtes, tio... A qui ficaries tu de jesuïta? Ai, no sé, és que no ens queden... No ens queden amics teus que em caiguin bé. No ens queden efers que em caiguin bé. Ara mateix tinc dos a la presó. Sempre en tens dos a la presó. Sempre tenir un que em caigui... O sigui, no puc estar bé amb tots els efers alhora. Sempre ha d'haver-hi un que me l'estigui liant. Bueno, ara mateix com estàs? Ara mateix... Tots? Dos. Dos. Dos, que són els dos que estan a la presó. Sento que el meu pare, tu, on el ficaries? El teu pare és ermità. El meu pare és ermità. El teu pare diria... Pobre, la tia de Marta, Clarissa. 100%. 100%. No portem ni un quilòmetre. Doncs després d'una petita cerca a internet hem decidit que anem a pujar aquí. Sembla una mica endeble, la veritat. This is so nice, actually. Let's do it. He pujat per aquí. Sí. And now I'm going down, perquè he deixat el xiu i baix. I no vull que es preocupi per mi. So, yeah. Sempre ens toquen els camins més sketchis. I swear to God. Què és això, Xavi? Això, les rodadures del cotxe del teu pare. Socors. Socors. Xavals, que estem caminant per aquí del Xil i han dit al Xavi, ara ve la pujada. I és allò d'allà? Hem de pujar per allà? Fuck it, we vol. Fuck it. We vol. A veure, però hem trobat el castell. Contra, són tres pedres. I també contra, hem de pujar fins allà dalt. Vale, nens, no sé si ho veieu. Allà és el campanar on he pujat. It's so far away, perquè estem a aquesta distància, literalment. Bueno, hem vingut per aquí baix i hem pujat. Això aquí és l'església i no sé si ho veieu, però la porta està oberta, llavors ara hi entrarem. Recordem que les pintures les podeu veure al MNAC. I si qualsevol d'aquestes persones que estigui veient aquest vídeo volen al MNAC, que m'avisi perquè faig visites guiades. I aquí està el castell. Ens hem perdut, però almenys hem trobat una piscina sketchy. Que com arribem al lloc? Seguint l'anaconda. Estem arribant ja. Hem fet un tram pel mig d'una urbanització, però que, bueno, que hi havia 5 cases, literalment. I ara estem ja acabant. I ara anem a casa i ens menjarem uns gelats. Oh, que bon! I ja ens dutxarem. Farem una rentadora. I farem una rentadora i veurem Hermès Senda. Suelta!